L'Ontinyent Club de Futbol va presentar ahir a la vesprada al Parc Mestre Ferrero a Andrés del Campo Santos, conegut futbolísticament com a Santos. El fitxatge s'ha qualificat per la directiva del club com una bomba, ja que el jugador ha elegit el club ontinyentí després d'haver jugat la passada temporada la promoció d'ascens a primera divisió amb l'Elx. Santos, de 31 anys i nascut a Madrid, és un jugador de tall ofensiu que juga en la posició de mitja punta. Entre les seues principals característiques destaca una gran conducció del baló i, a més, un bon criteri a l'hora de distribuir i seleccionar les passades. El jugador afirma que el motiu del seu fitxatge per l'Ontinyent, després d'haver finalitzat contracte amb el club il·licità, ha sigut la proximitat a la seva residència actual, situada a Alacant, a més de que volia continuar jugant a alt nivell i formar part del bon projecte que està realitzant l'Ontinyent. El jugador aconsellà tindre els peus a terra malgrat els grans fitxatges realitzats per aquesta temporada. Que tenemos presión, sobre hecho partido a partido, la verdad que tenemos un buen equipo, estamos haciendo buena gente, pero bueno, te digo que la segunda vez sobre todo, bueno, el fútbol en sí es difícil y ahí puedes hacer un buen equipo y luego no estar arriba, así que ya te digo que tenemos que ir partido a partido. La pregunta del millón, ¿el césped artificial? Bueno, pues hay que acostumbrarse, tampoco pasa nada. Estoy acostumbrado a jugar siempre en césped natural, pero bueno, también he jugado a veces en césped artificial, no pasa nada. El nou jugador de l'Ontinyent ha tingut una gran carrera, havent-se format a les categories inferiors del Real Madrid. Els seus primers anys com a professional els va passar a l'Hèrcules, després va estar a l'Unió Esportiva Lleida, al Tenerife i finalment a l'Elx Club de Futbol. Oviedo, gerent del club, afirma ahir que la plantilla estarà pràcticament tancada quan es fitxe a un davanter que acompanye a Javi Gómez i ens confirma les dates dels partits que jugarà l'Ontinyent aquesta pretemporada. A les 8, el dissabte a les 7:30 en Muro, el dimecres a les 9 en Almansa, el dissabte dia 6 a les 7 en Elda i està confirmat el partit de festes que serà dissabte dia 13 contra el Conquense. Falta confirmar només el dia 10, el dia de la presentació, però el dia 13 dissabte 8:30 contra el Conquense de segon B. La presentació de la nova plantilla serà el proper dia 10 d'agost a l'estadi del Clariano a partir de les 7:30 de la vesprada, a falta de confirmar l'equip que vindrà per enfrontar-se a l'Ontinyent.